Hola, bona tarda. Abans que el Jordi Ginebra passi a presentar els nostres convidats, us vull agrair en nom de l'Assemblea d'Esquerra Republicana, del PDeCAT i d'UNICAT la vostra presència, així com agrair al senyor Jordi Cendra, al senyor Jordi Romeva i la senyora Teresa Vallverdú que s'hagi ofert per venir al nostre poble a explicar-nos quin pot ser el futur dels catalans en una república independent. I com no, agrair al nostre amic i veí Jordi Ginebra que quan li vam demanar que moderés a l'acte no dubtés pas i de seguida es fiqués a la feina. Només dir-vos que avui no em toca parlar a mi, que estem vivint un moment excepcional. Els dies que estem vivint són històrics. Des de fa 300 anys que no estem al punt que estem. I per això aquest 11 de setembre tenim que omplir els carrers de Barcelona més que mai. Aquest 11 de setembre ho tenim que rebentar. Per això és quan acabi l'acte, qui vulgui, tenim tiquets d'autocar per si ens voleu acompanyar a 10 euros i també tenim domassos, això ho regalem, o la voluntat si voleu, perquè us penseu dels balcons, domassos del sí. Tenim que donar una imatge al món de que els catalans volem dir sí, sí a un futur millor, sí a un món millor. I ara, Jordi, és el teu torn de paraula. Gràcies a tots. Molt bé. Bona tarda, se'm sent? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Ara sí? Sí? Bé. L'Assemblea Nacional Catalana, juntament amb Esquerra Republicana de Catalunya, el PDeCAT, se'm sent bé, i UNICAT han organitzat conjuntament aquest acte que té com a títol El futur dels catalans. El futur és una cosa que sempre ens interessa, però ara especialment ens interessa perquè per nosaltres, ara se sent bé, per nosaltres el futur pels catalans està ple d'incerteses. Tots ens fem preguntes com aquesta. Què passarà demà si s'aprova la llei del referèndum? Podrem votar l'1 d'octubre? Què hem de fer si no ens deixen votar? Què passarà si guanya el sí a la independència? Què passarà llavors quan el president de la Generalitat declari la independència? Com reaccionarà el govern espanyol? Quan serem independents? Si som independents, cobrarem les pensions? En definitiva, hem d'estar tranquils, hem d'estar nerviosos, hem d'estar contents? Bé, la resposta a totes aquestes preguntes la tindrem avui gràcies als ponents que participen en aquesta taula rodona, que presento tot seguit. En primer lloc, a la meva dreta tenim el Jordi Cendra, que és tarragoní, ha estat vinculat i està vinculat a moltes entitats i associacions culturals, civils i professionals de Tarragona, és tècnic informàtic en excedència, ha treballat en empreses familiars i fa molts anys que es dedica a la política activa. Ha estat regidor de l'Ajuntament de Tarragona, tinent d'alcalde, senador i ara és parlamentari. En segon lloc, comptem amb Teresa Vallverdú, que és a la meva esquerra moderada, diguem-ho així, que moderada perquè no és a l'extrema esquerra.
que és diputada també al Parlament de Catalunya, en aquest cas per Esquerra Republicana de Catalunya, és de l'Arboç, és llicenciada en Filologia Catalana, màster en Lingüística General per la Universitat d'Indiana, als Estats Units, màster en Teoria Gramatical per la Universitat Autònoma de Barcelona, ha estat professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Universitat d'Indiana, i milita a Esquerra Republicana des de l'any 2004. Ha estat també regidora de l'Ajuntament de l'Arboç. I, finalment, a l'extrema esquerra de la posició física, que no vol dir res més, comptem amb Jordi Romeva, que és membre de la sectorial de jubilats de l'Assemblea Nacional Catalana. És barceloní, enginyer tècnic agrícola i després va estudiar veterinària. Ha treballat a molts llocs de l'estat espanyol i en els últims anys de la seva vida professional com a director tècnic de la Reserva Nacional de Caça dels Ports de Tortosa-Beseit. L'any 2009 es va jubilar i es va quedar a viure a Masdenverge, és a dir, és un barceloní que viu a Masdenverge, és una espècie, diguem-ne, no especialment abundant, però interessant, justament. Finalment, també destacaré que és membre del Cercle Català de Negocis. Llavors, la dinàmica de l'acte serà la següent. En primer lloc, parlaran els ponents, faran una presentació general del que ens volen dir, de 10 minuts, 15 minuts, hem dit que millor 10 que 15 perquè hi pugui haver debat. Després, quan acabin, donarem pas al públic a les preguntes. Podeu preguntar el que vulgueu, qualsevol cosa es pot preguntar, sempre que sigui amb educació, que en general és una característica que és molt pròpia del Catllà, per tant, que no caldria dir-ho. I també jo diria una cosa, també es poden preguntar coses que a algú li sembla que ja s'han dit, però que no ha acabat d'entendre, perquè a vegades ens fa vergonya i diem, jo és que això que ha explicat no ho he acabat d'entendre, però no ho vull preguntar, perquè pensaran, tu què passa, que no estàs doncs, sense complexos, sense manies, sense problemes, això ha de ser una mena de gran tertúlia que tothom pugui intervenir i preguntar el que vulgui. Doncs bé, no vull robar més temps als ponents i dono la paraula en primer lloc al Jordi Cendra. L'aplaudiu amb ell, oi que sí? Gràcies, Jordi. Molt bon vespre a tothom. Senyor alcalde, senyor exalcalde, senyores i senyors regidors, senyores i senyors, com ha dit el presentador, sóc Jordi Cendra, sóc tarragoní, sóc del Partit Demòcrata, del PDeCAT, sóc diputat de Junts pel Sí per aquesta comarca i per mi és un orgull poder estar avui aquí. Mentre intentava preparar-me una mica el que dir-vos, he agafat la meva carpeta de la campanya del 27 de setembre, que la començava campanya Junts pel Sí, i li he tret lo de Junts. I em val l'argumentari que feia servir aleshores, tot i que seré més breu que aleshores, dient-li campanya pel sí. Perquè quan vam fer la campanya del 27 de setembre, explicaven els actes on anava, doncs que estàvem cansats del tracte injust i discriminatori que tenia l'Estat amb Catalunya. Era injust des del punt de vista de les infraestructures que us he d'explicar, tots ho sabeu, la 340, la 27, les autovies que fan a l'Estat que només hi passen conills, les estacions de l'AVE que fan en qualsevol racó de l'Estat on no hi puja ningú, la via única a Vandellós, la limitació a l'expansió del Port de Tarragona. Estàvem cansats també de les injustícies que es produïen socialment en Catalunya, mentre anàvem pagant els 1.350 milions d'indemnització del Càstor, l'Estat ens rebentava la llei de la dependència i aportava menys, i havia de portar el 50% i aportava 0 euros, ens anul·lava el decret de pobresa energètica que permetia als ciutadans que no arribaven a final de mes que en cap cas els hi pogués tallar la llum, l'impost que va fer la Generalitat en els bancs. Estàvem cansats de la injustícia econòmica,
els 16.000 milions d'euros que cada any anaven a Madrid i no tornaven, que eren un munt, 45 milions d'euros cada dia, estaven cansats de la injustícia que es produïa en Catalunya des del punt de vista cultural. Recordeu la famosa frase del ministre Wert, hay que españolizar a los alumnos, a los niños catalanes. El pressupost de cultura del Ministeri de Cultura destinava 2/3 del pressupost a l'Institut Cervantes, al Prado i al Reina Sofia, i la resta, i entre aquesta resta doncs, hi havia tots els museus i tota la xarxa cultural de Catalunya dedicava un terç restant, i estaven cansats també des del punt de vista democràtic. Havien fet el 9N, que havia sigut un gran acte de democràcia, ells en deien una costellada, una botifarrada, però va ser un gran acte de democràcia. I què vam aconseguir el 9N? Que inhabilitessin el president Mas, que inhabilitessin a 3 consellers. I al final deia que estàvem cansats d'estar cansats i que per tant l'única solució que podíem tenir era crear un nou estat. I ho havíem de fer per tal d'aconseguir ser un país normal on ningú decidís per nosaltres, que fóssim nosaltres els ciutadans de Catalunya, que decidíssim en cada moment què és el que volíem. Per fer un país més just, més democràtic, més pròsper, més solidari, amb més igualtat home-dona. Un país de tothom, amb tothom i per tothom. I quan jo deia tothom em referia als 7,5 milions de catalans, perquè és evident que som un sol poble, perquè per Catalunya hi passa molta gent, però qui es queda és català. I aquí no preguntem d'on vens, sinó on vas i si podem fer el camí junts. Un país pels que treballen, viuen, dormen i somien en català, però també per aquells que treballen, viuen, dormen i somien en altres idiomes, com el castellà. Per aquells que també es poden sentir andalusos, extremenys o senzillament espanyols. Això ho dèiem a la campanya del 27 de setembre. I en aquelles eleccions vam guanyar i vam formar una majoria amb la CUP que ens va permetre adquirir compromisos amb els ciutadans de Catalunya. I la feina que ens vau encarregar aleshores i us vam dir no us fallarem, l'han fet i no us han fallat, no us decebrem, crec que no us han decebut. Demà serà un dia històric al Parlament de Catalunya. Som al pas final fins a l'1 d'octubre. Serà un dia llarg, dur, incert. I el viurem amb il·lusió i molta convicció. I us demano que vosaltres també ho feu. Ho feu amb alegria i orgull. I l'1 d'octubre votarem. I ho farem per tot el que us he explicat, però també per les conegudes 5Ds que defensa el conseller d'Acció Exterior, Raül Romeva. Pel dret, perquè en tenim dret, ens empara el dret, ens empara el dret internacional, ens empara el dret. Pels drets, drets humans, la Declaració Universal dels Drets Humans reconeix com un dels més importants dels seus drets el dret a l'autodeterminació, i tenim dret. Per democràcia, posar les urnes no és un cop d'estat. El que és un cop d'estat és no deixar posar les urnes. Per tant, per democràcia. Per determinació. Perquè som un poble determinat i ho hem demostrat durant uns quants anys seguit, traient milers i milers, milions de persones al carrer per reclamar el que entenem que és just. I també per dignitat. També per dignitat. Per la nostra, i per la d'aquells que ja no hi són, i que ho volien veure i no ho podran veure. Deia fa unes setmanes el president Puigdemont que la nostra lluita no comença fa 2, fa 3, fa 5, fa 10 anys. La nostra lluita comença l'endemà del 1714, de l'11 de setembre, el 12 de setembre de 1714, quan tota aquella gent que sabien que la història els tractaria com a perdedors, es van aixecar i van fer-ho somiant que algun dia, alguna generació, seria capaç de guanyar el que ells no havien pogut guanyar. I el president Puigdemont deia, i aquesta generació és la nostra, ens toca fer la feina ara. El Callà és una plaça castellera, i aprofito per saludar l'amic Oliver, que està allà amagat. És una plaça castellera molt estimada per mi i molt estimada per la colla jove. Jo sóc, ho dic amb tot l'orgull, sóc de la colla jove dels Xiquets de Tarragona.
Doncs faré servir un símil casteller. D'ara fins a l'1 d'octubre hem de fer una pinya, la pinya més gran que hàgim fet mai a la vida. Hem de fer la pinya més gran que hàgim fet mai a la vida i ens hem de dedicar a buscar a la gent. Jo crec que vosaltres probablement estigueu tots convençuts. Però hem de portar molta més gent a votar el dia 1 d'octubre. No sols gent que dubta i que si ens feu preguntes després i les podem contestar, els hi podeu transmetre, sinó també aquella gent que tot i que voler continuar, tot i que vol continuar a Espanya, creu en la democràcia. I tenen aquell dubte de dir, ostres, no pot ser que no es deixin votar, és que jo vull anar a votar que no. Aquesta gent també l'hem d'anar a buscar, perquè nosaltres som els únics que els garantim el seu vot. Els altres no els garanteixen de cap de les maneres. Per tant, missatge final, des d'avui, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, amb molt de convenciment, amb molt d'esforç, tots a buscar el veí, el cosí, el tiet que té dubtes. I si sabeu d'algú que vol votar que no, convenceu-lo perquè vagi a fer-ho. Perquè vagi a fer-ho. I que tinguem tots la satisfacció el dia 2 d'octubre, que quan en el futur els nostres fills, els nostres nets es mirin als ulls i ens preguntin, escolta, vosaltres què veu fer? Que puguem dir tots amb orgull, nosaltres hi érem i vam fer tot el que va ser possible i ho vam aconseguir. I acabo amb una frase de l'estimadíssima i enyorada Muriel Casals. No estem aquí buscant un somni. Nosaltres som el somni. Gràcies. Bona tarda. En primer lloc volia donar les gràcies a tots els que sou aquí, a tots els que ens acompanyeu, a la gent de l'Assemblea del Callà per haver-nos convidat. Jo no sóc d'aquesta comarca, sóc de la comarca del costat, jo sóc de l'Arbós i també sóc diputada per la circumscripció de Tarragona i estic també ara com el Jordi en aquesta cosa fantàstica que s'anomena Junts pel Sí, creada justament amb aquesta finalitat i amb la finalitat de fer una cosa com la que farem tan aviat. El Jordi Ginebra, quan ens presentava, deia, esteu, feia unes preguntes i deia, les he apuntades per aquí, esteu tranquils, esteu nerviosos, esteu contents. Jo crec que avui és un dia, com deia el Jordi Cendra, un dia molt especial, perquè estem a les portes d'un dimecres 6 de setembre que recordarem durant molts anys. I nosaltres com a diputats sentim el pes de la responsabilitat, però a més el sentim amb una barreja de nerviosisme i alegria. És a dir, és un nerviosisme de ganes de ser-hi, de ganes de fer-ho i d'emoció per haver arribat fins aquí. Què passarà demà? Doncs poden passar moltes coses, moltes no les sabem, però qualsevol cosa que passi, doncs el que anirem fent és un altre pas endavant com hem anat fent fins ara. En aquest procés, en aquest camí cap a la independència, que ha passat de ser una cosa residual, una cosa petita, un sentiment a una necessitat. Jo sóc d'un partit, com us deia ell, Esquerra Republicana, que fa molts anys que és independentista. Al començament nosaltres érem independentistes i érem pocs, la veritat. No érem gaires, no podíem fer res semblant al que estem fent ara, perquè ens haurien escombrat qualsevol intent de fer-ho. I per tant, el meu partit el que va fer va ser apostar, fer una aposta per eixamplar la base, per apujar el sostre de l'autogovern, i vam començar aquí doncs, amb l'Estatut, a intentar doncs, millorar el que ja teníem i intentant doncs, que aquest autogovern fos més sòlid, fos més ampli, fos més potent, ens servís, ens fos més útil. Però bé, aquesta era una feina que fèiem des d'aquí, però la feina, jo crec que més important, la feina més grossa, l'han feta des d'allà. I això en sou tots plenament conscients. És a dir, l'Estat espanyol
davant d'aquesta demanda nostra de més autogovern per intentar solucionar els problemes de la ciutadania del nostre país, ha fet la feina, ens ha fet molta part de la feina, dient que no a tot, tombant-nos qualsevol iniciativa, sent un mur absolut a qualsevol de les demandes del poble de Catalunya, i per tant, doncs, el que ha aconseguit és el que tenim ara, que aquest reducte petit hagi crescut, s'hagi fet gran, i aquest sentiment que hi havia s'hagi convertit per les seves accions en molt bona part en una necessitat, i no només en una necessitat sinó també en una urgència, perquè la independència no és res més que una eina per poder viure millor, per tenir un país més com el necessitem, per poder tenir els recursos que nosaltres generem, i com us deia el Jordi, se'n van 16.000 milions d'euros cada any regalats i no tornen, total, per no fer res útil, per fer aeroports buits i trens sense passatgers. Doncs necessitem aquests recursos per poder-los invertir, perquè aquí hi ha molta gent amb moltes necessitats també, per poder-los invertir en la gent del nostre país, i a més és una eina que ens ha de permetre tenir la possibilitat de legislar, de fer les lleis que el nostre país necessita. Perquè allà al Parlament ja fa molt de temps que estem intentant ajudar la gent, ja fa molt de temps que estem intentant fer lleis per aquells que més ho necessiten, lleis per acabar amb situacions de desigualtat, per gent amb menys recursos, per gent amb problemes habitacionals, per gent amb problemes amb l'energia, per acabar amb les desigualtats entre homes i dones, és a dir, molts aspectes que no tenen res a veure amb la independència, que són qüestions socials, que són necessitats bàsiques de la ciutadania de Catalunya, i per tant nosaltres, com a representants del poble de Catalunya, al Parlament, intentem, és a dir, i ho fem, tirar endavant lleis en aquest sentit. I en canvi, també en lleis i en aspectes que no tenen res a veure amb l'autogovern ni amb la independència, l'Estat espanyol, a través d'aquest braç executor que és el Tribunal Constitucional, doncs el que fa és tombar-ho, suspendre-ho i impedir que aquestes lleis es puguin aplicar, i per tant impedir que aquestes necessitats dels catalans puguin quedar cobertes de la manera que nosaltres voldríem. Per tant, aquest moment i aquesta idea i aquesta independència que fa tant de temps, ara ja que estem intentant aconseguir, és una eina, com us deia, una eina que és el resultat de moltíssims motius, molts motius, aquests que us deia i molts d'altres, motius econòmics, motius de democràcia, motius de defensa de l'estat del benestar, motius de model de territori. Tot això a nosaltres ens afecta, ens lliga de peus i mans, no ens deixa avançar i ens fa estar cada cop més encongits i en pitjor situació. Per exemple, no sé, drets dels treballadors, sous, la desindustrialització. Aquí l'Estat espanyol té un model basat en el turisme i en canvi el que necessitem és un model basat en una reindustrialització. El dèficit fiscal, per exemple, això, no? Com us deia, diners que se'n van, que es malbaraten, que no tenen cap utilitat perquè si servissin, doncs bé, nosaltres sempre hem estat disposats a col·laborar, a ajudar els altres, a donar part d'allò que tenim. Fixeu-vos també que en el cas dels refugiats també ens impedeixen fer això. Vull dir que no és només amb qüestions econòmiques, sinó amb qüestions de drets humans bàsics, no? Perquè aquest estat és un estat que, com hem dit moltes vegades, el que fa, el seu objectiu, és rescatar bancs i no rescatar persones. Les necessitats dels individus no li interessen, la llei de pobresa energètica, una llei absolutament útil, com us deia abans, no li interessa, retalla, privatitza en el sector sanitari, ataca el sistema educatiu, ataca el nostre sistema d'immersió lingüística, posa en risc el model de pensions, això ens ho explicaran després molt bé,
no ens deixa construir les infraestructures que necessitem per desenvolupar-nos. El corredor mediterrani en el seu cervell no existeix. Les connexions ferroviàries amb el port, ens tomba l'impost mediambiental de les nuclears, ens anul·la les lleis del fracking, de l'ecotaxa. És a dir, el seu model no té res a veure amb el nostre. I si no sortim d'on som ara, ens estem quedant dins d'aquest model que ens fa cada cop menys competitius, que ens fa cada cop més petits i que no ens deixa, com us deia, que aquest país creixi en la mesura de les seves possibilitats. Perquè la República Catalana, aquesta República Catalana que construirem a partir del guany del sí a l'1 d'octubre, és una república absolutament viable. I és viable des de molts aspectes. És viable des d'un punt de vista econòmic, és viable des del punt de vista de l'estat del benestar, és viable des d'un punt de vista fiscal i financer, és viable. És a dir, tenim al davant la possibilitat de ser un país fort, de ser un país potent, just al contrari del que serem si ens quedem dins de l'estat espanyol. Des d'un punt de vista econòmic, només amb aquest, sense aquest llast del dèficit fiscal, només tenint aquests 16.000 milions d'euros més cada any, només amb això podríem invertir en benestar social, podríem invertir en el progrés econòmic de Catalunya d'una manera força, força notable, força considerable. Catalunya, a més, és un país ben situat dins de la Unió Europea. És un país petit i els països petits són països més competitius, molt més competitius que els països grans, perquè tenen molta més agilitat d'adaptar-se al mercat global, molta més agilitat d'adaptar-se a un mercat canviant i de moure's en els mercats internacionals. Fixeu-vos que ja ara Catalunya exporta el 25% de tot l'Estat. Per tant, som un país orientat a l'exterior i això ens situa en una molt bona posició a l'hora de ser una república independent. També és veritat, us deia que també pot ser que és un país viable des d'un punt de vista de l'estat del benestar. Aquesta crisi que fa tants anys que arrosseguem ens ha empobrit a tots, ens ha empobrit, ha augmentat les desigualtats socials i malgrat la Generalitat, amb els recursos que té, fa un esforç enorme per cobrir totes aquestes mancances i assigna gairebé el 75% del pressupost a qüestions socials com la salut, com l'educació, com els serveis socials. Una part enorme, tres quartes parts del pressupost assignades a poder ajudar, comparat amb el que s'inverteix en els països del nostre entorn, és molt poc. És molt poc. I per tant necessitem tenir molts més recursos en forma de renda, en forma d'impostos, per poder també invertir molt més en progrés social i en benestar social. I després doncs, aquest dèficit fiscal que us deia abans ens suposa un fre enorme a les nostres potencialitats econòmiques i socials. Si considerem la situació en què estem ara i la comparem amb la que tindrem segur a partir de l'1 d'octubre, els ingressos de la Generalitat s'elevarien uns 45.000 milions d'euros a través de cotitzacions, de seguretat social, d'impostos, és a dir, a través d'impostos de tot el que ingressés s'elevaria molt els ingressos. És veritat que, és clar, també hi hauria despeses addicionals perquè hi tindríem competències noves que hauríem de pagar també, hem de crear estructures d'estat noves, s'han de reforçar les estructures d'estat existents, però malgrat això el guany fiscal és molt gran. És molt gran i a més això ens permetria, com us deia abans, també aquest plus de solidaritat cap als països amb pitjor situació econòmica, i ens permetria també internament, és a dir, cap a fora i cap a dintre, millorar notablement l'estat del benestar. No us parlaré de prestacions, perquè això ho farà el Jordi després, però també sabem que amb els sous, amb la taxa d'atur que hi ha a Catalunya,
doncs la situació és molt més viable si marxem que no pas si ens quedem, i això ell us ho explicarà de manera més detallada. I després ja acabo, aquest estat independent no només és viable, no només pot tirar endavant, sinó que a més té beneficis, té molts beneficis, perquè aquesta agenda nacional, que sempre hem dit, va de la mà acompanyada d'una agenda social. I per tant, aquesta independència, com us deia al començament, no és res més que l'eina per aconseguir avançar socialment i tenir un país millor, perquè per quedar-nos com estem no cal fer tanta història. Vull dir, si ho fem, si estem fent tot el que fa tant de temps que estem fent, i si som tants, és perquè el que volem és tenir un futur, que era la pregunta que ens havia portat fins aquí, un futur molt millor que el que tenim ara. Tindrem més recursos per invertir en educació, en sanitat, en polítiques socials, sense aquest dèficit fiscal. No ens caldrà fer retallades, les retallades pressupostàries que hi ha hagut, per exemple, el 2011, la retallada que hi va haver, el tenia d'exemple, va ser de... el dèficit fiscal, perdó, del 2011, que era de 15.000 milions d'euros, és més que totes les retallades que s'han fet. Per tant, amb el dèficit fiscal d'un any, tot el que s'ha hagut de treure en tots els àmbits quedaria cobert. Per tant, aquest dèficit fiscal, com us deia, és un element que ens llasta molt i de manera molt greu. També tindríem, com us deia, capacitat normativa per adaptar-nos a les necessitats del país, podríem garantir les pensions, millorar les prestacions d'atur amb més recursos també per incrementar despesa pública, per abaixar els impostos, més oportunitats de feina, perquè l'augment de la despesa pública es diu i està comprovat que cada euro que gasta la Generalitat genera un efecte multiplicador en l'economia entre 1,3 i 1,4 euros. Per tant, l'increment de la despesa pública ajudaria també a incrementar la taxa d'ocupació. La taxa d'ocupació també beneficiaria les prestacions socials i, per tant, tot això faria créixer, diríem, l'economia del país. També podríem donar més oportunitats a les empreses amb unes infraestructures adaptades a les empreses, perquè les empreses no van i venen si un país és independent de l'altre o se'n va o no. Les empreses es queden en un lloc o se'n van si els hi és rendible, si els interessa. Podríem fer, per tant, la nostra pròpia política fiscal, impostos, IVA, decidir quin IVA cultural. Jo al Parlament soc portaveu de cultura i llengua, i una de les batalles que hem tingut d'ençà que hi vam ser és l'IVA cultural altíssim, que és una eina també. Això és una eina per allunyar la gent de la cultura, fer la gent menys crítica, fer la gent menys perillosa. Per tant, nosaltres no volem un país de gent apartada i de gent que no pensi, sinó que volem un país de gent crítica, de gent compromesa, de gent que ajudi a construir. Bé, com us deia, hi ha molts elements que tenen a veure, doncs, amb molts aspectes diferents. L'energia elèctrica és una altra, és a dir, nosaltres som autosuficients, acabo, autosuficients en generació d'energia elèctrica, i per tant el que podríem fins i tot és exportar energia elèctrica, i això ens generaria més ingressos. En definitiva, tenim a les mans, i demà fem un pas importantíssim, amb l'aprovació de la llei del referèndum, de cara a l'1 d'octubre, tenim tots a les mans la possibilitat de canviar la situació, tenim tots a les mans la possibilitat de tenir un país millor, de tenir un país més net, de tenir un país més just, de tenir un país més transparent i amb més oportunitats per a tothom, perquè la independència és l'única manera d'aconseguir-ho. I això, l'1 d'octubre, tots, entre els que som aquí i els que anirem a buscar, ho aconseguirem. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Diputat, diputada, alcalde, regidors.
Aviam. Parla amb aquest. Gràcies, aviam. És que allò d'alt tinc lluny. Aviam, amics i amigues, els companys m'han dit que m'ocupi de les pensions i a més que sigui breu. O sigui que aleshores, aprofitant una mica la línia que ha començat el moderador de preguntes i respostes, seguiré aquesta idea. Farem preguntes i respostes i penso que ho farem una mica més entenedor. Primera cosa que farem, però, és recordar com funciona el sistema de pensions. A l'estat espanyol el sistema de pensions funciona amb uns ingressos i unes despeses. És a dir, els ingressos les aporten els treballadors i les empreses que estan en actiu aportant un tant per cent del seu sou. Que poca broma, a l'empresa que té un treballador li costa gairebé el 30% el que s'emporta a l'estat. No és cap tonteria. Aleshores, això són els ingressos de la seguretat social. I les despeses quines són? Doncs el pagament de les pensions. Què vol dir això? Que els ingressos depenen del nombre de persones que treballen i del sou que cobren, perquè com que aporten un tant per cent, si aquest sou és més elevat, més aportació per la seguretat social. I les despeses de què depenen? Doncs del nombre de pensions que s'han de pagar cada mes i de l'import de les pensions, que si fa no fa, totes estan per allà. Primera pregunta, doncs, que podríem fer. Quan a l'1 d'octubre anem a votar, aquesta vegada no hem de votar cap partit polític. Aquesta vegada no hi haurà 25 paperetes o 50, n'hi haurà una. Una amb dos quadradets que s'ha de posar amb el sí o el no. És a dir, si volem que Catalunya sigui una república independent, posem la creueta al sí. Si volem que no, posem la creueta en el no. Una decisió important, importantíssima. Potser la decisió més important, jo no sé vosaltres, però almenys la que jo haig de prendre al llarg de la meva vida, la que he tingut i la que em queda. Un dia transcendental. En aquesta decisió de posar la creueta en el sí o en el no, hi té alguna cosa a veure les pensions? No. No hi té res a veure. Perquè guanyi el sí o guanyi el no, els que estem cobrant la pensió, que l'hem cobrada el 25 de juliol, 25 d'agost, la cobrarem el 25 de setembre, el 25 d'octubre també la cobrarem. I el 25 de novembre i el 25 de desembre. És a dir, les pensions, els que ja estem jubilats, no és ni una excusa ni un motiu per votar sí o votar no. Està clar? De motius per votar sí, n'hi ha un munt. Aquí ens n'han dit una colla. És a dir, que per posar el sí en tenim molts de motius i no tenen res a veure amb la pensió. El que vulgui posar un no, m'imagino que deu tenir algun motiu també. Jo no el sé perquè no me'l diuen, però algú un motiu deuen tenir. Però tampoc té res a veure amb la pensió. Està clar? Seguim. Em podeu dir, bueno, i vostè com és que està tan segur d'això? Perquè ho diu amb aquesta fermesa. Amics i amigues, la pensió és un dret. És un dret que hem adquirit tots els treballadors quan hem treballat i hem cotitzat. És un dret. És a dir, l'administració a la qual hem cotitzat ens ha retingut de cada sou, de cada mes, durant tota la nostra vida laboral, uns diners que ens els ha retingut precisament per retornar-nos-els quan estiguéssim jubilats. En el fons, la jubilació és com un sou diferit, però que el treballador hi té dret. I aquest dret que tenim de rebre, que l'administració ens ha de retornar aquests diners que són nostres, ens els ha de retornar als jubilats independentment del lloc on visqui i de la nacionalitat que tingui. Això vosaltres segur que teniu molt coneguts que han treballat una part de la seva vida laboral a França, Alemanya, Suïssa.
qui els hi paga la pensió d'aquesta època que han treballat allà? França, Alemanya o Suïssa? És a dir, internacionalment és un compromís que l'administració que ha cobrat les cotitzacions és la que ha de, quan aquesta persona es jubila, li ha de retornar aquests diners. I aleshores em podeu preguntar, una mica ja l'he contestat abans d'hora, però em direu, bueno, vostè em diu que jo el dia 25 d'octubre, quan a la caixa aniré a la caixa, i allà hi haurà els diners. Qui me'ls haurà posat allà els diners? Doncs ho acabo de dir. És a dir, si és un senyor que ha treballat a França, doncs els diners li haurà posat l'administració de seguretat francesa. Però si és un senyor que ha cotitzat tota la seva vida a la Seguretat Social Espanyola, els diners li seguirà posant la Seguretat Social Espanyola. I fem una altra pregunta, que també es pot fer. I si no vol, si la Seguretat Social Espanyola no vol, pregunta incorrecta, la Seguretat Social Espanyola no pot dir que no vol, no pot dir que no vol, perquè internacionalment això ho passa a tots els estats que tenen aquest sistema de pensions, tenen aquest compromís, i entre els estats tenen aquests lligams i aquestes relacions. Per això he dit que un senyor que ha estat a Alemanya i ha treballat aquí cobra de l'estat espanyol a Alemanya, i un senyor que ha estat aquí i ha treballat a França al revés. No pot dir que no vol. El que sí pot ser que passi, potser no el dia 2 d'octubre o el 3 o el 5, potser no el 2017, el que sí pot ser que passi és que arribi un dia que la Seguretat Social Espanyola digui que no vol, sinó que no pot. Això sí que pot passar. De totes maneres, si passa això, serà un problema que tindrà el país veí i que no es limitarà només a les pensions, o sigui, serà un problema molt més gros. Ara no cal entrar-hi. El que passa és que, preveient aquesta possibilitat que existeix, és una possibilitat que pot ser que passi, la llei de transitorietat que s'aprovarà un dia d'aquests, quan el Parlament ho cregui oportú, que és la llei, que és la norma que regularà tot el procés legislatiu des de l'1 d'octubre fins a que tinguem Catalunya la República, si és que guanya el sí, una nova Constitució, aquest període que es calcula que serà un any aproximadament, tot el funcionament legislatiu estarà regulat per aquesta llei, per aquesta norma, que se'n diu Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Doncs aquesta llei, a l'article 23, garanteix que els ciutadans rebran les pensions i les prestacions socials a què tinguin dret. Sempre el govern de la República Catalana es compromet que, en el cas de que l'administracions que correspongui i que els hi toqui no assumeixin les seves responsabilitats, la República Catalana ens cobreix les espatlles. Una última pregunta i canvio, perquè m'han dit que sigui curt. Em podeu preguntar, i els que encara no estem jubilats? Els joves que són... Els que encara no esteu jubilats, què? Doncs tampoc cap problema, els que esteu jubilats. Vol dir que us jubilareu un dia o altre, us jubilareu el 2017, el 18 o el 19. Quan us jubileu, vosaltres disposareu d'un expedient laboral on consta allà on heu cotitzat els anys de la vostra vida professional i laboral. I aleshores, doncs, si uns anys heu cotitzat a l'administració espanyola, doncs allà constarà. Si heu treballat a França, constarà. I si heu treballat a la República Catalana, constarà. I cada administració assumirà les despeses que li correspongui. Em deixes 2 minuts i acabo el raonament? I aleshores l'última pregunta. I Catalunya tindrà capacitat econòmica per assumir tot això que ens acaba vostè de dir? És a dir, Catalunya podrà, amb tota aquesta càrrega econòmica de pagar les pensions que li toquin i, suposadament, les que no li toquin? Fem memòria. Com hem començat?
hem dit que les pensions, el sistema de pensions, depèn del nombre de treballadors, del sou que cobren i de la relació que hi ha entre la gent que treballa i els jubilats. A Catalunya hi ha més gent que treballa en relació a l'estat espanyol. Els sous són més alts en relació a l'estat espanyol. I la proporció entre gent que treballa i jubilats és més alta a Catalunya que a l'estat espanyol. I això passa ara, que no som independents, ja està passant. I ha passat sempre. Amb les aportacions que els treballadors i les empreses catalanes han fet al fons de la Seguretat Social, s'ha aportat gairebé el doble del que els correspondria. És a dir, que amb els diners que han aportat les empreses i els treballadors a la Seguretat Social s'han pagat lògicament les pensions dels catalans, però també s'ha pagat part de les jubilacions de la resta dels jubilats de la resta de l'estat espanyol. I això ha sigut sempre. I això seguirà sent. I si Catalunya és independent, encara serà més. Perquè aquí s'ha dit, ho han dit els companys diputats, han dit que si quan Catalunya sigui un estat, disposarà de més diners per invertir en millorar les infraestructures, etc, etc, etc. No, ho han dit. I amb aquesta aportació a l'economia productiva, les empreses pujaran el seu nivell de productivitat i podran contractar nous treballadors. Hi ha un element també que s'ha d'afegir, també s'ha dit, que és que el fet de que Catalunya sigui un estat haurà d'assumir una sèrie de responsabilitats que ara tenen, fan treballadors que depenen de l'estat espanyol, hauran de dependre de la república. I un altre factor que no es diu, perquè clar, aquí a les comarques no es diu, a les comarques, diguem-ne, allà a la meva terra, diguem-ne així, allà a baix a les Terres de l'Ebre. Però, per exemple, el fet de que Barcelona passi de ser capital de comunitat autònoma, passi a ser capital d'un estat, això també generarà un dinamisme econòmic tremendo. Bé, amb això què vull dir? Que amb més activitat econòmica, més treballadors i millors sous, el sistema de la Seguretat Social de la República Catalana disposarà dels ingressos suficients per pagar tot el que calgui, a qui calgui i quan calgui. Moltes gràcies. Bé, passem ara, se'm sent bé? Se'm sent? Sí, ara? Bé, moltes gràcies per les intervencions que ens han il·lustrat molt, eh? I ara passarem a les preguntes, observacions o comentaris del públic. Per tant, qui vulgui fer una pregunta, que aixequi el braç, l'Agustí li donarà, no? Agustí, li passaràs el micròfon perquè puguem sentir-ho bé tots. I res, i endavant. Qui vol preguntar alguna cosa? Tot ha quedat aclarit? Bé, si ningú pregunta res, jo m'agradaria fer una mica de... Se'm sent bé o no? M'agradaria fer una mica d'advocat del diable. De dolent, diguéssim. A veure, ens heu explicat molt bé les raons per a la independència. Ens heu convençut, si no hi estàvem. També ens heu explicat molt bé que Catalunya independent és un estat viable. I això també ens ho creiem. Però aquesta setmana, jo per exemple, he llegit un parell d'articles de persones que són sobiranistes i que diuen que no es creuen, són sobiranistes, que no es creuen que votarem l'1 d'octubre. Per què ho diuen? Ho diuen perquè no veuen concreció en algunes de les preguntes que he fet, que les he fet jo perquè però les he recollit d'altra gent, no? No veuen concreció. I moltes vegades nosaltres ens creiem les coses en la mesura que aquestes coses van adquirint
trets concrets. I aquests articulistes deien això, deien no sabem encara, no s'ha aprovat la llei, no sabem si la majoria anirem a votar o anem a votar normalment, no sabem si rebrem paperetes, no sabrem què farà la Generalitat de Catalunya si demà passat el Tribunal Constitucional declara la llei del referèndum inconstitucional, què passarà? Seguirem endavant com si no passés res? Etc. Totes aquestes preguntes són preguntes que crec que la gent es fa, que ens fem, jo almenys me les faig, amb tota la bona intenció del món, encara que he dit que faig d'advocat del diable, i que a mi em sembla que en la mesura que les tinguem contestades ens sentirem més segurs i també ens sentirem més capaços de fer això que ens han demanat els parlamentaris, que és convèncer altra gent, perquè tindrem respostes concretes per les preguntes que ens puguin fer. Home, els podria dir homes de poca fe, però no ho diré. Sobiranistes segur que estan convençuts i a més em sembla lògic tenir dubtes i fins i tot per segons qui tenir pors, no? És que no notem moviments. Quan la gent deia oh, però es parla molt que si referèndum i que tal, però quan el farem? Quan el farem? Al final hi va haver data i pregunta. I va ser un moviment estratègic. El que està clar és que no podem anar explicant cada dia què passarà d'aquí mitja hora o què passarà demà. Perquè al final ha primat el sentit de la prudència i de la intel·ligència i de l'astúcia, perquè tenim al davant un rival que se les trae. Acabo de veure, m'ha saltat l'alarma del 324, que han ampliat a 7 persones més al Tribunal de Comptes la responsabilitat econòmica sobre el 9N. Vull dir, crec que hem sigut molt intel·ligents i molt astuts, vam marcar una data i una pregunta i llavors deien, oh però, i la llei del referèndum, quan l'aprovareu? Cony, demà. Demà. Més evidències a la gent que té dubtes, sobiranistes que tenen dubtes, demà ho farem. Que anirem a votar, deies què passarà si s'aprova demà la llei del referèndum? Coi, doncs que li donarà legitimitat democràtica perquè l'aprovarà el Parlament de Catalunya perquè anem a votar l'1 d'octubre. I no tingueu cap dubte que l'1 d'octubre anirem a votar. Perquè no, ningú ens ho pot impedir. Perquè el món ens mira. Tots els ulls dels països europeus, totes les cancelleries importants del món estan vigilant a veure què passa a Catalunya. I tot i que no tinc cap dubte que a ells els agradaria fer segons quines coses, no les poden fer. Vosaltres imagineu la Guàrdia Civil retirant urnes? Vosaltres s'imagineu la Guàrdia Civil venint a detenir el Parlament o a Palau de la Generalitat, el president de la Generalitat? No ho poden fer, jo no dic que no els agradés o que no volguessin fer-ho. Per tant, convenciment absolut, anirem a votar el 10 d'octubre. Moviments estratègics, astúcia, intel·ligència, fins ara ho han fet prou bé, jo crec que molt bé. Confiança. Confiança, que jo crec que no us hem defraudat i no tenim per què fer-ho en aquestes 3 setmanes, després dels 2 anys, dels 7 anys, dels 300 anys que portàvem a l'esquena, ara per 3 setmanes no us fallarà ningú. No és que el tregui, així no cal moure-ho tant, fins que fem això, no? Se'm sent ara o no? Sí? A veure, jo també el que entenc molt, la pregunta del Jordi, l'entenc molt i a més és una pregunta o unes preguntes recurrents, les preguntes que ens fan a tots els actes, les preguntes que ens fan a casa, les preguntes que ens fan quan ens troben pel carrer, però què esteu fent? O sigui, de què va això? No? Com va? A veure, nosaltres quan vam entrar la llei del referèndum, hem fet dues lleis, no? La llei del referèndum i la llei de transitorietat. La llei del referèndum, que és aquesta que sabem que aprovarem demà, és una llei que explica com votarem i explica tots els elements, a part d'un decret que ha de fer el govern especificant qüestions més concretes,
però explica com serà l'1 d'octubre. I a part, el que explica també és per què tenim dret a fer un referèndum, un dret que s'empara en el dret internacional, en el dret a l'autodeterminació, en convenis que l'Estat espanyol ha signat i que no ha revocat, i que per tant, malgrat ells diguin que no hi estan d'acord, allò passa per sobre d'aquesta Constitució sagrada que ens plantifiquen sempre al davant. Ens deia, aquesta llei del referèndum ens dirà com ho farem. La llei de transitorietat ens explicarà, ens explica ja, amb més contingut d'aquest que la gent demana, com passarem un cop hagi guanyat el sí, com passarem d'un estat a un altre estat, com passarem d'una llei, d'unes lleis a unes altres lleis, i per tant això ho tenim escrit i això ho aprovarem. Quan anem a explicar, que ho hem fet molt, quan hem anat a explicar la llei del referèndum, hem intentat sempre donar una imatge de normalitat i d'explicar a la gent que votaríem de la manera més semblant a la que hem fet, a la manera com hem votat en qualsevol eleccions o en qualsevol referèndum. I hem agafat un hashtag que es diu com sempre. Aquest hashtag és un pèl fictici, eh? És a dir, té molt bona intenció i és moltes ganes d'explicar una molt bona part de veritat, però hi ha un element que no podem obviar, que no és com sempre, que és justament el contrari de com sempre, que és que tenim un estat en contra, un estat absolutament dedicat, absolutament decidit a no deixar-nos votar. I com que nosaltres estem absolutament decidits a votar l'1 d'octubre, doncs hem de fer, com deia el Jordi, hem de fer la feina de manera intel·ligent. I això de vegades no va lligat amb una informació o amb una transparència que ens agrada molt que hi sigui, però que en aquest cas ens aniria absolutament en contra. I per tant, com que tenim un estat en contra, com que tenim un estat que no ens vol deixar votar l'1 d'octubre, doncs la informació l'anem donant a mesura que la podem anar donant. No abans, perquè el que faríem abans és que l'Estat donar armes i eines a l'Estat perquè aconseguís no deixar-nos votar. Per tant, és molt important tenir confiança. Ja us deia el Jordi, no hem arribat fins aquí per no acabar. I estem absolutament decidits a votar l'1 d'octubre. I a qualsevol embat de l'Estat, a qualsevol pas que faci l'Estat, nosaltres en farem un altre. I per tant, comencem demà aprovant una llei que diu que en tot el que hi hagi conflicte preval per sobre de les altres. Per tant, tenim una llei que ens empara, no farem res il·legal, i us demanem, això sí, entenent perfectament, entenent aquesta necessitat de voler saber, us demanem confiança, paciència i molta determinació també. Molt bé, doncs, més preguntes o més qüestions? No? No s'anima ningú. A veure, repeteixo preguntes d'aquí. Què passarà quan el president de la Generalitat declari la independència? Com reaccionarà el govern espanyol, per exemple? La independència no la declararà el president de la Generalitat. En tot cas, la declararà el Parlament amb el mandat rebut a l'1 d'octubre. Recordeu, si el mandat és no, el president sí que convocarà, perquè per això té la potestat, convocarà eleccions autonòmiques. Si el mandat és sí, aleshores el Parlament el que farà és implementar la llei de transitorietat. Si no s'ha aprovat, s'aprovarà. I aleshores demanarà el que és essencial i natural, taula de negociació. Taula de negociació amb l'Estat espanyol. Però és que ja no és perquè sigui lo normal, sinó és que a més de que perquè ho demani el Parlament de Catalunya o perquè demani el president de la Generalitat, és que ho demanaran els països europeus. Jo crec que la cancellera alemanya serà la primera dinent, li diran al Mariano Rajoy, seu a negociar. Seu a negociar. Perquè aquesta gent
va en sèrio, això és de veritat, és un referèndum vinculant, per tant, t'interessa negociar. Perquè si no negocies, jo crec que ho explicava molt bé l'amic Romeva, si no negocia, i té totes les de perdre, i té totes les de perdre. Jo crec que hi haurà negociació, perquè és lo normal i perquè crec que a més vindrà imposada per tots aquells governs, per tots aquells països que fins avui han estat callats a l'espera d'una determinació d'un fet decisiu pres pel poble de Catalunya, i això serà el dia d'octubre. Per tant, jo crec que hi haurà negociació. I deixa'm tornar una mica a lo d'abans, No us preocupeu en estar en les urnes, si en tenim, si tenim paperetes, qui les fa. Va semblar molt intel·ligent el president Puigdemont, va dir, no, ja les tenim, en tenim més de 6.000. Bueno, doncs, igual està la Guàrdia Civil regirant, en lloc de controlar els passaports a l'aeroport, igual estan regirant naus industrials. Ara ha sortit un periodista, un freelance de Tarragona, que diu que hi ha una empresa al Polígon Constantí. Bueno, que busquin, que busquin. D'això vosaltres no se n'heu de preocupar. Nosaltres no aprovarem una llei de referèndum, el president i el govern no convocaran un referèndum, si no tenim col·legis, no tenim urnes, no tenim paperetes, no tenim bolis, no tenim tot el material que fa falta. Es té i servirà per aquest referèndum. Preocupeu-se de lo que s'heu de preocupar, de que sigui un èxit esclatant, que anem, que la participació sigui rotunda, que superem amb escreix, i aquesta sigui la segona diferència amb el 9N, que superem amb escreix la participació del 9N. La primera és que evidentment és vinculant, el 9N no ho era. Que la participació sigui molt alta, aquesta és la nostra feina, aquesta és la vostra feina. És que preocupar-nos de les urnes no és ni tan sols la meva feina, ni la de la Teresa. Per tant, estiguem a el que hem d'estar, que la feina és dura, no us penseu que és fàcil. Dic, ja, si de cas ja aplaudirem al final, perquè és, fem una, si la gent pot tenir més temps per parlar. No, amb això de que afegir amb això que deia el Jordi, els països ara mateix internacionalment no es manifesten. No es manifesten perquè fins ara aquesta és una qüestió interna. A partir de l'1 d'octubre deixarà de ser una qüestió interna. Però és molt important, com dèiem, no estem posant percentatges. La Comissió de Venècia recomana no posar-ne justament perquè si no estem afavorint l'abstenció, estem afavorint campanya a favor de l'abstenció. Per tant, no hi ha percentatges, però sí que és veritat que com més alta sigui la participació, com més gent vagi a votar, com més es vegi que aquest referèndum és realment un moviment fruit de la voluntat de la gent, les reaccions i l'acceptació internacional és molt més fàcil. Per tant, aquí sí que teniu una feina molt important per saber què passarà, no? Després que es proclami la independència, necessitem que se'ns reconegui i se'ns reconeixerà. I s'ha fet molta feina en aquest sentit. Però també hi ha molta feina que depèn de vosaltres. I jo aquí sí que vull demanar-vos que la feu. Que sortiu l'1 d'octubre i sobretot que convenceu a la gent, perquè hem de ser gent, hem de ser molts a votar. Hem de fer veure al món que aquesta independència la volem de veritat. I d'aquesta manera el reconeixement internacional és molt més fàcil i estem ajudant a que aquesta República Catalana sigui una realitat, i a més no només ho fem com ho hem fet sempre des del començament, empenyent-nos a nosaltres i arribant fins on hem arribat, sinó que també el dia del referèndum, doncs, ajudant amb aquesta participació i ajudant a que creixi aquesta participació. Ja aplaudireu després, abans d'anar a sopar. Jo afegiria un argument. L'argument de la democràcia és imbatible. Jo he tingut jo sóc el portaveu de Junts pel Sí a la Comissió d'Acció Exterior. He tingut el gran plaer i l'honor de poder col·laborar estretament amb el pare del nostre, amb el fill del nostre oponent, el conseller Romeva. I amb ell, i a vegades, doncs, com a portaveu de Junts pel Sí, o com a encarregat o responsable de Junts pel Sí del Parlament en temes d'acció exterior, he tingut ocasió de reunir-me amb diputats, senadors,
periodistes, gent referent de tots els països del món, bàsicament europeus, però no sé si recordeu, per exemple, aquells dos congressistes dels Estats Units que van venir a Barcelona. En tots, en els mitjans de comunicació, els diaris de més tirada de tots els països, la seva preocupació ja no és tant independència sí, independència no. La seva preocupació és la democràcia. Troben insòlid el diari més important de Suècia, un país amb 400 anys de democràcia, que són anys, al·lucinaven de que no es permetés votar. Això és el que trobaven estrany. Una altra cosa és la pretensió, el desig, la lluita per ser independents o no ser-ho, però que no es pogués donar la veu al ciutadà és el que més els fotia, els deixava desorientats. Igual que el diari aquest de Suècia, els dos congressistes americans, mitjans de comunicació de tota Europa, diputats de tots els països europeus. Per tant, és un argument que l'hem de fer servir. Per aquells que tenen dubtes, especialment aquells que en una època de la seva vida no van poder votar, els heu de dir, escolteu, va costar molt que vosaltres poguéssiu votar a l'any 77 per primera vegada en democràcia. Per tant, que no us neguin el dret, que no us neguin el dret al vot, que és el dret més essencial de tots. I aquest crec que és un argument que pot acabar d'ajudar aquells que tenen dubtes, aquells que, hosti, és que això no ho tinc clar, la independència i tal, el futur dels vostres fills i dels vostres nets, i per democràcia, que vosaltres veu lluitar molt perquè es pogués votar, ara que no us el treguin aquest dret. I afegiria, a més, aquest argument de la democràcia que comenta el Jordi també és un argument pels del no. És a dir, els del no tenen tot el dret a no voler una Catalunya independent, però també tenen tot el dret a dir-ho i també tenen tot el dret a decidir, què volen. Perquè ja us dèiem, la llei del referèndum ho diu, si surt el no, el president convoca eleccions autonòmiques. Per tant, no és una llei que estigui tancada a tots aquells que no vulguin una Catalunya independent, és una llei oberta absolutament a tothom, una llei on tothom pot decidir quin futur vol, que era la pregunta que dèiem, eh? Quin futur volem tenir? Doncs volem continuar sent una Catalunya autonòmica, volem ser una república, el dia 1 d'octubre tenim la possibilitat, tots, els uns i els altres, de dir-ho. I aquest argument és imbatible, és a dir, és democràcia pura. Vull dir que aquest és un argument a favor també de convidar el dia 1 d'octubre a votar tots aquells que vulguin votar no. Per tant, és bo que fem campanya amb els que sabem que votaran no, que vagin a votar no? Jo crec que la campanya, cadascú s'ha de fer la seva, eh? Vull dir, jo no em veig fent campanya pel no, la veritat, però vull dir que jo crec que sí que, a més et diré que jo crec que n'hi haurà de campanya pel no. Jo crec que n'hi haurà a mesura que ens anem acostant. Vull dir que quan això es vegi i que cada cop s'està veient més que aquest referèndum serà una realitat, que es farà, que el farem i que els resultats seran vinculants, doncs aquests del no, que ara van dient que no hi aniran, jo estic convençuda que acabaran anant-hi, que la campanya del no es farà, però la faran ells, eh? Nosaltres farem la del sí. Fer una pregunta sobre justament això de, que ha dit el Jordi, que diu ells no ens volen deixar votar, no volen deixar votar, però ara si m'ha vingut al cap ara mentre parlàveu, si es fa el referèndum i guanya el no, l'any demà, pregunto, què dirà el senyor Rajoy? Dirà aquest referèndum no té cap validesa i per tant no me'l crec, o dirà ha guanyat el no? És que no li donarem temps a que digui res, perquè si és evident que si guanya el no, el president l'endemà mateix convocarà eleccions autonòmiques, perquè és evident que respectarem, cosa que no tinc la certesa que ells fessin o que facin, nosaltres respectarem els resultats de les urnes, perquè per damunt d'independentistes som demòcrates. I si la majoria del país, que sé del cert que no és així, decideix que hem de continuar amb Espanya, que ja estem bé com estem, el president convocarà eleccions. El president convocarà eleccions. Però tornant al que dèiem abans, és a dir, Rajoy que digui el que vulgui. Llavors sí, ells ja fan campanya, ja la faran. Jo crec que ells ja l'estan fent. I evidentment li va donar validesa al 9N imputant al president Mas i a la Irene Rigau i a la Joana Ortega i al Quico Homs,
i ho faria traient pit, dieu, veieu, és que els catalans no volen gent de però això no passarà perquè el guanyarem, no. Però no es tracta de fer campanya pel no, eh? Es tracta de fer campanya per tenir una participació alta en aquest referèndum, perquè això també ens legitima de cara al món. Sí que és veritat que la reforma de la Constitució, recordeu que vau anar a votar un referèndum per la reforma de la Constitució Europea, convocat per l'Estat espanyol, doncs es va aprovar amb un 42% de participació. I el senyor Macron a França va guanyar la segona volta de les legislatives amb un 37% de participació. Però com que nosaltres ho volem fer i ho volem fer bé, i ho volem fer amb la màxima pulcritud, volem que hi hagi molta participació. Per tant, també ens interessa que aquells que desitgen legítimament, no els hi retrec, legítimament continuar amb Espanya, que vagin a votar i que ho manifestin. Perquè al final, si no ho fan, és que els estan negant el dret a vot. Que ho dieu tot i molt ben dit, aleshores jo ja no cal, jo ja he dit el que tenia que dir i a més esclar, estic absolutament d'acord amb el que es diu en aquesta taula, absolutament. Molt bé, a veure, algú del públic que s'animi, que s'animi. No teniu dubtes? Tot ha quedat molt clar? Sí, espera, espera. A veure, el senyor Gavaldà. No, jo és per no tant per fer una pregunta sinó una reflexió i em sembla que no és el moment de fer-nos masses preguntes. La gent ha de tenir clar com van les coses i entenc que a nosaltres el que ens toca ser és uns bons milicians, tenir confiança amb el govern i amb la majoria del Parlament i que escolta, el que vagi sortint, doncs que vagi sortint. És a dir, podria fer moltes preguntes, què passarà si demà s'aprova la llei del referèndum i la de desconnexió, que farà Rajoy o el govern de Madrid, inhabilitaran ja demà el president i la presidenta del Parlament, esperaran uns dies, escolta, no ens interessa, és com allò que dèiem abans de les paperetes, el govern ja es preocuparà que hi hagi les urnes i les paperetes, i si no ho s'ha pogut fer, doncs llavors els cascarem també, no? Donem la confiança que ja ho faran. Per tant, jo entrar ara aquesta dinàmica de preguntes i què farem si passa això i si passés allò altre, entenc que no hi hem d'entrar. Senzillament el que hem de fer és treballar perquè hi hagi una bona participació, més enllà de que la llei no preveu que hi hagi un mínim de participació, però ens convé a tots, perquè després no es qüestioni el resultat d'aquest sí, que hi hagi la màxima participació possible. Per tant, això inclou el vot del no també, però no serem tan imbècils de fer la campanya dels del no. Però més enllà de sortir d'aquí convençuts que hem de convèncer, valgui la redundància, aquell que pugui tenir dubtes, com hem de participar-hi. El que més no ens correspon a nosaltres, repeteixo, un vot de confiança als que manen, per dir-ho així, i ja està. Si no, entrarem aquí torno a dir, què passarà si demà, no sé què, si no volen negociar després d'obtenir el sí? Escolta, ja cada dia tindrà la seva contestació. Ara t'aplaudeixo jo. Sí, a bé. No, sí, a més amb aquest jo també penso aquest i sí, com que no sabem també aquest i sí què vol dir, doncs no cal donar-hi gaires voltes. El que és important és cap on anem, el convenciment que hi anem, el convenciment que hi arribarem i el convenciment que votarem i que acatarem el resultat que segur serà que sí. Però vull dir que tot el que pot passar, no patiu, i anirem posant, com us deia, a pas que ens fagin, dos passos que farem nosaltres, eh? Vull dir que no patiu perquè tot això ho anirem solventant a mesura que ens hi anem trobant, però sempre en la mateixa direcció, amb el mateix objectiu, que és el de votar l'1 d'octubre i de guanyar. Jo sí. No, que anava a dir confiança absoluta en el govern, no cal fer gaires preguntes, com diu el Jordi, però entenc que la gent pugui tenir dubtes, que la gent pugui pensar tindrem pressupostos per cobrar les pensions el mes següent, doncs, sí que no, si voleu preguntar, que sí, pregunteu. Sí, si volen preguntar, que preguntin, evident. No, jo sí que sé que farà Rajoy quan hàgim aprovat aquesta setmana les lleis. Se'n va veure Donald Trump. I el que m'acolloneix no és que vagi a veure Donald Trump, que després no se'n vagi a veure el Kim Jong-un i que no ens enviï un pepino d'aquests amb bomba d'hidrogen. És broma, és per... Jo crec que hem d'estar amb molta alegria, molt d'orgull, molt de convenciment, molta feina per fer aquestes tres setmanes, que mai ningú ens digui que ens va faltar així, com aquells de l'anuncis, que t'ha faltat així, que ningú ens ho pugui retreure mai, fem tot el que puguem, que és una vegada en 300 anys, és que si no tornem a pillar durant uns quants segles.
I si voleu preguntar, pregunteu. Molt bé, hi ha més preguntes? Ningú s'anima? Llavors, jo ara, si ningú s'anima, donaria als ponents que facin una última intervenció, si la volen fer molt breu, i començaria a l'inrevés de com ho hem fet abans, començant pel Jordi Romeva, després la Teresa Vallverdú i finalment el Jordi Cendra. Tota aquesta necessitat de que se'm demana que expliqui què passarà amb les pensions és perquè quan va començar aquesta voluntat del poble de Catalunya de decidir el seu futur, estic parlant de fa 5-6 anys, el primer espantall que els que no volien que nosaltres anéssim per aquesta via, el primer espantall que van començar a plantejar va ser precisament aquest. Jo me'n recordo la senyora Sánchez Camacho, que anava per les llars de jubilats dient que si Catalunya fos independent els avis no cobraríem la pensió. Aquest va ser un dels primers espantalls. Després va venir el Margallo dient allò de que volaríem per l'espai sideral, totes aquestes coses. Aquestes mentides, aquestes pors que ens volien posar, avui ja no les diuen ni ells. És a dir, perquè quan una por es fa tan evident que és un espantall, aleshores ja no fa por, aleshores fa riure. I avui ja han deixat de dir totes aquestes tonteries. És a dir, que evident a mi em demana l'organització que vingui i us expliqui que no tingueu por perquè cobreu les pensions, però jo penso que avui dia una generació com la nostra, que ha lluitat contra el franquisme, contra la dictadura, que ha fet manifestacions demanant la llibertat, l'amnistia, l'estatut d'autonomia, que ha format part de sindicats, que ha guanyat la democràcia i ha portat la democràcia a les associacions de veïns i als col·legis professionals, que ha portat el català i ha inventat la immersió lingüística. Aquesta generació nostra, creieu que pot tenir por a que una senyora, algú ens digui que no cobrarem la pensió? Això ja no s'ho creu ningú i ells per això ja no ni ho utilitzen. És a dir, jo molt de gust en haver vingut i haver-vos-ho explicat, però em sento realment una mica inútil en aquestes alçades de la pel·lícula ja. Però vaja, si algú encara no ho dubta, pues, que m'ho digui i ja li tornaré a explicar. Bona tarda i bona nit. Bé, jo la majoria de coses que volia dir ja les he dit, perquè a més en la meva primera intervenció m'he allargat més i per tant ara seré molt molt breu per compensar. He començat agraint-vos el fet d'haver-me convidat a venir al Catllà avui a parlar i vull acabar també amb un agraïment, però amb un agraïment d'un altre estil, és a dir, no només per haver-nos convidat a venir, sinó per haver-nos portat aquí, però no nosaltres, sinó el país. És a dir, tots vosaltres fa molts anys que esteu al peu del canó, fa molts anys que esteu treballant, fa molts anys que esteu lluitant i heu aconseguit entre tots, mica en mica, i segurament de manera molt més lenta de la que molts haurien volgut, que fóssim on som. Que demà el Parlament faci segurament l'acte més important que ha fet mai, un acte de sobirania real, i que l'1 d'octubre votem i que a partir de l'1 d'octubre, gràcies també a la vostra feina, comencem aquest camí il·lusionador, comencem aquest camí de construcció de la República Catalana, una república que, com us deia, també no s'assemblarà gens al que tenim ara, perquè volem una república molt diferent, volem aquestes eines per construir una societat millor en tots els sentits, per totes les persones que viuen en el nostre país. Per tant, començava amb un agraïment sincer i aquest és, que també us deia, que estem nerviosos, estem contents, estem emocionats. Part d'aquesta emoció és gràcies a tota la feina, molt bona part d'aquesta emoció, és gràcies a tota la feina que heu fet des de fa molt de temps, de la que fareu en aquest mes curt que ens queda fins l'1 d'octubre, a la que fareu l'1 d'octubre, i a tota la que fareu després,
construint aquesta república. Per tant, sincerament i de tot cor, moltes gràcies. Molt d'acord amb la Teresa. El primer que he fet a l'arribar aquí a la plaça és he anat a saludar a la gent de l'ANC que estaven allà doncs, amb els panons i tota la documentació. Sort hem tingut com a país de l'ANC i d'Òmnium Cultural. Probablement Òmnium històricament en la defensa de la llengua, però juntament amb l'ANC doncs, una mica catalitzant tota aquesta iniciativa ciutadana que ens ha portat en gran manera, d'alguna manera nosaltres som els executors de lo que vosaltres heu fet de canalitzar els anhels de la gent. Per tant, moltíssimes gràcies Assemblea, moltíssimes gràcies Òmnium. És legítim tenir por. Ens en faran molta, ens en volen fer molta. És legítim tenir dubtes. Però el convenciment, jo crec que per convenciment, per dignitat, amb alegria i amb il·lusió, ho farem. I ja no ho estem fent per nosaltres, i això ho heu de vendre. No ho estem fent per nosaltres, ho estem fent pel benestar dels nostres fills i dels nostres nets, però no dels nostres, els que estem aquí a la plaça o els que votarem que sí, pels fills i pels nets dels 7 milions i mig de catalans, per a tota aquesta gent, perquè ells visquin millor, perquè ells visquin millor, perquè si no no tindria sentit. Gràcies per venir, toca les campanes, i fins al dia 1. Endavant, molta feina i ens en sortirem segur.